És un concert de presentació del nou disc, Ànima. Sí, fa 5 anys del darrer disc, però tenim un repertori molt gran en el qual de vegades ens costa encabir noves cançons. Per tant, segurament el ritme és més tranquil, gaudim més del fet de crear, de compondre cançons, ho assaborim més, ens resistim a les presses i al vertigen d'aquest segle XXI i el paladegem. Fa molts anys em deien: amb qui penseu? Amb quin públic us dirigiu? Amb qui penseu quan feu les cançons? I jo, mig fent broma, deia: fem cançons pels que encara no han nascut. En el sentit que l'ànim, la intenció de fer cançons que durin molt temps. També d'aquí els recursos, aquestes icones o aquests símbols que utilitzo, que són molt comuns, des dels camins a les estrelles. Sembla molt naïf, però fa 2000 anys les persones també vivien en camins i miraven les estrelles, no? I penso que d'aquí 2000 anys passarà el mateix. Aleshores, quan et trobes algú que és més jove que les teves cançons, o que algunes de les cançons que canta, per mi és el millor regal.